Pues el Pedro és un nen de 16 anys, molt carinyós, bueno, ja et dic, una mica mandrós, però bueno, a casa ens estima a tots molt, a la seva família, les seves àvies les adora, les seves ties les adora, es fa estimar moltíssim. No sé, és un nen que crida l'atenció, molt obedient, molt carinyós, li agrada molt pues, sortir al carrer, li agrada molt sortir a passejar, anar al mar, li encanta. No sé, et diria que és un nen normal, amb un extra de carinyositat, aquest sí, Tito. Sí. I pues, que es fa estimar molt. Pues jo crec que el paper del germà és donar suport tant als pares com al nen. O sigui, la meva germana i jo crec que ajudem molt els meus pares pues, a l'hora d'encarregar-nos, a l'hora de pues, donar-los un cop de mà quan ells pues, van més liats amb la feina, quan ells pues, volen descansar, que evidentment és normal, i quan se'n volen anar un cap de setmana pues, junts, nosaltres ens el quedem encantats. Que aquesta part de suport als meus pares, pues, més d'ajuda que puguin comptar amb nosaltres, i no siguin només ells amb el nen. Moltes vegades me la porto amb les meves amigues, la meva germana també, i està encantat. O sigui, li fem com més aquest punt de cachondeo que fa un germà, que un pare pues, al final no és tan el seu paper, no? Tampoc. I realment crec que no sóc molt conscient de que hagi suposat un impacte molt gran a la meva vida. Però igual que suposa per mi, pues, jo crec que un aprenentatge que les altres persones no tenen, no? Ser tractar pues, amb més facilitat amb les persones pues, amb discapacitats i tal. Jo crec que tinc un plus de paciència amb les persones, tinc igual la ment una mica més oberta en aquest aspecte. Quan els meus pares ja no hi siguin, jo sé que la meva germana i jo no podrem tenir-lo a casa sempre. I penso molt en això, en què passarà, com el mantindrem. Al final, econòmicament, és una càrrega, necessita moltes ajudes. Moltes vegades m'han pintat com aquesta creu que portes a sobre, aquest problema, això que et pesa, aquesta motxilla. No crec que cap de les persones amb un familiar amb TEA es senti que ha de ser com tractada amb pena, no? En plan, ai, pobre tu, què et passa això? No, no ens passa res, o sigui, estem feliços, és un nen genial.